Miri, hi ha moltes maneres de fer les coses i a lo millor el que l'has d'agafar per la solapa és el que s'acaben sortint per... Vostè no faria això amb molta gent i, per exemple, veure, amb tots els respectes, el president del govern, el president Rajoy, també a vegades sembla que l'haguessis d'agafar per la solapa, no?, perquè faci unes declaracions o perquè digui coses.